L'alumnat de primer d'ESO de l'Institut Escola Daniel Mangrané de Jesús ens hem desplaçat a l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa, on s'organitza la Marató de Banc, de Sang i Teixits, amb la col·laboració de l'Ajuntament de Tortosa, els Serveis Territorials de la Generalitat, la Germandada de Donants de Sang, la Creu Roja Joventut i la Cambra de Comerç. La jornada és donació. Es durà a terme de les 10 del matí fins a les 10 de la nit. L'objectiu d'aquesta marató és sensibilitzar la població sobre la necessitat de convertir la donació de sang en un hàbit, captar nous donants i aconseguir així un important nombre de donacions durant la jornada, per a la qual cosa l'organització ha preparat una sèrie d'activitats per fer amena més la diada, com per exemple actuacions, regals, sorteges, un espai lúdic per als més petits i un refrigeri atractiu i gratuït. Per ser donant sol cal tenir 18 anys o més i pesar més de 50 quilos, però no és necessari que vingui en dejú. És el primer cop que dona sang? No, és la primera vegada. Fa molt de temps que és donant? Sí, fa més de 12 anys. La sensació que té actualment és diferent a la que vas experimentar la primera vegada? No, no gaire. Per què s'ha decidit fer la donació? Perquè crec que és una bona manera d'ajudar a la gent. Continuarà fent-la? Sí. Explicar-nos què ha fet des de que ha vingut. Sí, clar, he arribat, primer te fan fer un test per saber si pots ser donant o no, seguidament passes a parlar amb el metge te fa uns anàlisis i te pren la tensió i d'ahir ja passes a donar-se. Estàs satisfet amb l'ajut social que aporta la seva donació? Sí, estic molt satisfet. Creus que s'hauria de fer més publicitat per a que la població s'interessi de l'acte? Sí. Publicitat com a tal no, utilitzar més el boca a boca. Creus que podria participar en Bestiar? Sí, crec que sí. Ara continuarà la seva vida quotidiana o si no li he passat a descansar? No, ara vaig a treballar. Quina sensació ha tingut en el moment de la donació? La sensació és de trobar-te molt bé, com a tu. Moltes gràcies. A tu. Moltes gràcies. De res. Bé, gràcies per atendre-nos. Us volíem fer unes preguntes sobre la Marató de la Sang. Quants organitzadors sou? Bueno, pues la veritat és que som moltíssima gent, ¿vale? Moltíssima gent ha volgut col·laborar. Donem gràcies a Tortosa perquè la gent s'està implicant molt. I la veritat és que amb col·laboradors d'ajudants són moltíssimes, més de 100 persones. Heu donat mai sang? De moment no. De moment no, esta tarda. Esta tarda no en donarem. Nos podeu resumir què feu en la sang distreta? Bueno, pues sí. Pues bueno, la porten a una màquina, que és tipus una centrifugadora, i el que fa és separar el sèrum de la sang. Llavors el sèrum el retiren i l'utilitzen per altres coses. I la sang és el que utilitzen doncs, per a donar-la. Quant de temps fa que participeu en l'organització d'extracte solidari? Pues, l'Institut de l'Ebre, que és el que estem nosaltres, va participar diferents anys, no? Però nosaltres... En la marató, però nosaltres és el primer any que ajudem, que som voluntaris. Us podríeu dir més o menys un nombre de la gent que s'ha cansat a estar per a donar sang? Sí, sí. Doncs unes 30 persones, potser? Una mica més. Quina és la franja d'edat més nombrosa que dona sang? Pues, depèn, a veure, el mínim són 18 anys, el mínim són 18 anys, hasta quan tens els 18 ja pots donar sang, si no tens els 18, si no és major d'edat no pots donar sang, i després fins als 65 anys, si passes els 65 anys ja no pots donar més sang. Però... I la xifra, pues, bastant jovens, la veritat és que aquí ara han vingut bastant jovens, de 20, a mitja de 20, 20, 30 anys, i també gent de 40, o sigui, de totes les edats, ha vingut bastant variat. Quants anys fa que Tortosa acull la Marató de la Sang? Uf, molts. Crec que sí. Més de 8. Més de 8. Més de 8 anys. Quan i per què vau decidir involucrar-vos en el món de les donacions? Bueno, pues... Pues aquest any perquè vam fer un treball i llavors pues, ens vam haver d'involucrar sí o sí. I llavors, pues, per què? Pues, perquè estem interessats i ens agrada. Sí, o sigui, la professora ens va parlar sobre la marató, nosaltres vam voler participar, vam fer un lipdap que està penjat a l'internet, que és un riu de sang, si el podeu veure, i és un treball de classe i també, doncs mira, això, tot això compta per a nosaltres per a anar a final de curs. A hores d'ara, creu que superareu el nombre de donacions respecte a l'any passat? Això esperem. Això esperem, l'any passat van ser 600... 654, no crec. Sí, aproximadament, 600 i pico, aquest any altres han dit que serem més de 1.000. Pretenem
Volem més de 1.000 donacions, esperem. De moment la gent, ha vingut moltíssima gent, l'any passat no us ho van dir que no n'hi havia tanta gent, i està, la veritat és que està bastant ple, de moment, si continua així, jo crec que sí que arribarem a les 1.000 donacions. Bé, doncs moltes gràcies, esperem que la marató sigui un èxit. De res, a vosaltres, merci.